El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha obtingut el compromís del comissari europeu d'Agricultura, Phil Hogan, per a modificar el pla de desenvolupament rural a la fi que la Comunitat Valenciana puga dur endavant un pla pilot per tal de pal·liar els efectes de la xilella, que aporta recursos addicionals i noves oportunitats per als agricultors afectats. Molt important també en la conversa el que té que veure amb la xilella. Per a nosaltres la xilella és una preocupació enorme en aquests moments i hem tret el compromís del comissari de poder modificar el PDR nostre per tal de fer un pla pilot respecte a lo que és el combat contra la xilella i per tant també les noves oportunitats als llauradors que es veuen afectats en aquests moments per l'arrencada obligatòria que hem de produir de les plantes que estan en mal estat, contaminades. Però aquest pla pilot a favor de la xilella ens obre una oportunitat per tal de reviscolar en part el que ha estat la desfeta de la xilella entre nosaltres, tot i que hem de mantindre absolutament una posició molt clara de combat sobre una plaga que té un efecte devastador. I en aquest sentit s'ha mostrat preocupat i que la comissió està disposada a continuar en una tasca d'ajut a, en aquest cas, la nostra posició respecte a aquesta qüestió, el combat contra la xilella, però també donant-li alternatives als llauradors. Un altre tema molt important dels que hem estat parlant ha sigut de l'aigua. El comissari està atent també a la situació de les pluges que hem patit en la comunitat en aquests moments i és evident que la situació nostra, doncs, és una situació que fa que en moments determinats tinguem grans sequeres estructurals i que en altres tinguem uns processos de pluges que produeixen catàstrofe i que al mateix temps també són perjudicials per als propis productes agraris en algun cas. Per tant, el que sí que ens ha assegurat és que podem establir també un tipus d'ajuts a través dels fons de financers de caràcter especial per a projectes estratègics en tot el que ha de ser la modernització de regadius i tot el que ha de ser la garantia d'aigua per a sempre per als llauradors i per als agricultors valencians. I en aquest sentit anem a obrir una sèrie de contactes també amb el Ministeri d'Economia, a través de la ministra, per tal de poder oferir aquest tipus de resposta financera a un projecte de modernització. Sabem vostès que nosaltres estem plantejant un projecte de, en els propers anys, de 1.000 milions d'inversió en el regadiu valencià. I per a aquest pla podem traure fons europeus. El president també ha expressat la necessitat d'intensificar els acords comercials amb altres països. Respecte a la qüestió fitosanitària, nosaltres hem mostrat també la nostra preocupació respecte a tot el que està significant també l'entrada de producte d'altres països, com ara Sud-àfrica, que no ens preocupa respecte a la competència com a tal, perquè els productes nostres són absolutament competitius. Ara bé, hem de jugar en les mateixes condicions i el que hem reclamat és reciprocitat en tots els aspectes. D'altra banda, en l'aspecte comercial hem indicat aquesta possibilitat de reforçar l'obertura en alguns mercats en els quals nosaltres també, d'acord amb les línies estratègiques de la Unió Europea, estem participant, com ara ha estat el Japó, Canadà i altres països que en aquests moments, a través dels tractats, poden tindre major receptivitat per als nostres productes. Precisament la competència europea i la de les regions, la fonamental en tot el que són les polítiques agràries. Primera preocupació nostra és la reforma de la PAC i respecte a la reforma de la PAC el comissari ens ha dit que efectivament estem en un moment clau en el que són l'escenari financer, que en principi no són les millors notícies generals per a la implementació de les polítiques agràries europees, però és evident que estem encara en un procés de discussió i nosaltres el que hem volgut dir clarament és que nosaltres defensem una agricultura bàsicament competitiva, productiva, però que ja ha que recolzar sobretot el pilar del desenvolupament rural, que significa tot el que és la batalla contra la despoblació. I per tant la Comunitat Valenciana té aquesta doble dinàmica, una dinàmica d'una agricultura competitiva que per tant la Unió Europea el que té que ajudar és a obrir mercats i a controlar tot el que és la qüestió fitosanitària en aquella fruita i verdura i tots els productes que entren a la Unió i per una altra banda és també cert que cal reforçar tot el desenvolupament rural per tal de mantenir el territori i mantenir les persones que estan vivint en el territori més despoblat.
El comissari ha traslladat que s'està treballant en una directiva per a protegir a l'agricultor amb més transparència en els mercats i també intentar evitar les pràctiques irregulars d'algunes persones que actuen en esta cadena en contra de l'agricultor.